A dues setmanes de la Festa Major de Gràcia, la Fundació i el districte ja poden dir que la Festa Gracienca segueix viva i creix. 18 carrers destinant els seus últims esforços en preparar el guarnit. Aquest any s'hi han sumat dos de nous. A la travessia de Sant Antoni és el primer any que guarneixen, transformaran el carrer en la Índia de Bollywood. Providència és l'altre carrer que s'afegeix aquest any. És un dels habituals de Festa Major, que per manca de gent han estat dos anys sense guarnir. Convertiran el carrer en una illa. Seran palmeres, flors, paraigües d'aquests que diguéssim hi ha a les platges i una mica tot reciclat, això sí. Enguany tots els carrers s'han unit per llançar una campanya conjunta sota el lema Respectem els guarnits. A més, el districte repartirà durant les festes un ventall on s'hi pot llegir gràcies per respectar els guarniments i gràcies per no embrutar. Hem acabat fent uns cartells i uns díptics donant una mica a conèixer els valors de la nostra festa, que per nosaltres va molt més enllà d'una festa major. Pel que fa a les novetats en seguretat, aquest any s'ha desenvolupat l'anomenat SWAP, el sistema de l'organització de l'autoprotecció, en què han estat treballant tots els carrers i places per millorar la seva capacitat de reacció. A més, aquest any s'han establert itineraris recomanats d'accés als carrers. Un dels temes que a mi més em preocupava i que més ens preocupava el districte i la gent de la Festa Major era aquells embotellaments que es produïen en aquells carrers que tenen una més afluència de gent, i això ja va fer que ja vam començar a fer que alguns carrers tinguessin un sol sentit. Com ja es va fer per primer cop l'any passat, hi haurà 6 carrers que tindran un sentit únic d'entrada: Tordera, Llibertat, Progrés, Fraternitat, Verdi i Mozart. I com a mesura preventiva, qualsevol carrer podrà limitar l'accés en un únic sentit.